De 10 a 12, Backstage, amb Josep Moragues. Així sona Bye Bye Docas Grasses dins del seu nou disc, que es diu A tope amb la vida, que surt avui a les 12 en punt de la nit. Josep Montero, Guillem Real, poques gràcies, bona nit. Bona nit. Hola. No queda res perquè surti, No queda res perquè surti, no sé si sou conscients. Está a punto de caramelo. Queda poquíssim. De fet, estem nervioses. Estem en directe i nervioses. Vale. El que farem serà anar escoltant alguna de les cançons que hi ha en aquest disc abans que ningú, com per exemple aquesta que es diu Elefants. Si veig l'error com una religió, rezo a les nits per viure dies nous. Estimo el sol quan fa dies que plou. Vull viure-ho tot com un primer petó. De què em serveix la por? Escoltant les cançons del disc nou, parleu de por, de vertigen, de saltar al buit. Des que veu treure Fans del Sol, el 2019 fins ara, heu sentit vertigen? No, vertigen no. Bueno, no. Què heu sentit? Perquè, clar... Moltes coses. Sobre això sí que ens ha passat. Hem sentit moltes coses, almenys jo. Coses bones. Clar, tot l'any de Fans del Sol va ser una cosa, diguéssim, molta informació, moltes aventuretes durant en un any. Un esgraó bastant gran en comparació amb com havíem anat pujant abans i de fet començava el 2000, quin era? 2020, no? 2020. Sí, que estava a casa fent de jardiner i pensava, hòstia, potser 3 mesos més fent de jardiner per acabar d'entendre-ho tot, no estaria malament. Sí. I mira, Déu Nostre Senyor ens va enviar una... Déu Nostre Senyor. Una moguda i va tenir a casa un any. Un tema d'un rampenat i tal, ja es valia part de... Rampenat diuen, sí, però jo crec que va ser Déu, Déu va ser, Sí, crec que sí. És qui té el poder de fer. És que jo crec en Déu. Qui si no, Josep? Qui si no? Qui serà si no? Qui ha de ser? L'Artur Mas. Sí. Hòstia, ens estem ficant un terreny molt pantanós. Al minut 3 d'entrevista. M'ha sortit així de dins. He vist el Majestic i clar. Havíeu de treure disc aquest àlbum aquest any no el següent. És a dir, no estava previst que traguéssiu àlbum perquè teníeu 50 concerts previstos pel 2020. Sí. I per tema pasta, diu, hem de treure-ho ja això? O et vas veure molt inspirat per Déu? Sí, Déu, diguéssim, el de Déu vaig pensar és una senyal, saps? I vaig estar després, rotllo, jo que sé, 10-12 dies mirant el cel, sense menjar, rebent... No. Total, que amb la mandanga aquesta que va passar no podíem decidir res. Portàvem mig any esperant que passessin coses i és bastant estrany viure així. I de cop em vaig il·luminar i vaig proposar als dels del grup, dic, i si decidim alguna cosa, fem un disc. I van dir, bueno, està guapo, clar. A tope, van dir, a tope amb la vida. A tope, i vaig dir, uita, es pot dir així i tal. I tot ha sortit fluid. Sí, no, i allà, clar, després vam tenir clar el que fer, ja no esperàvem gaire res, teníem la moguda aquesta dels concerts, que ara toqueu, ara no, ara potser toqueu, ara potser no. Tocareu, però per 100 persones. Tocareu, penya sentada, saps? I vam dir, tu, i si... Potser si ens centrem en el disco i no toquem també està guapo. I ja està. En comptes d'anar-nos marejant tant. I això, vam començar el juny així a fer el disc. Hòstia, em sento molt, Pere, te'n baixaré una mica. No t'agrada sentir-te? És que tinc una veu rara. Sí, ara. Sí que per ser cantant. Que sí? Tens una veu curiosa per també ser cantant. També noto que estic cansat i em noto com en veu d'empanat. No sé, tu, Guillem, com em notes? Jo noto una mica en veu d'empanat. Doncs va. A veure si us aixequeu. I don't wanna wait. Hòstia. T'has agradat, ho has lligat superbé, tio. Ha estat bé aquí. Ets ràpid, Sí, sí, sí. Si no estaria aquí, tio. Hòstia. Estaria a la vostra banda. Wake Up, d'aquesta cançó que heu fet juntament amb Stay Homes. Si prenen aquest àlbum, hi ha com un punt transcendental de saltar el buit, de vèncer la por. Les lletres les fas tu, Josep. Sí. I t'han passat coses per saltar el buit. Bueno, jo crec que... És que no sé per què avui ens diu això tothom. Tothom us diu que esteu transcendentals. Per alguna cosa serà, Josep. No sé. Però jo no ho veig com sempre, no sé. Sí? Sí. Tu com ho veus? Jo crec que un any que ens esperàvem tocar, no hem tocat, fa com perquè es remoguin coses per dins, no? I purgar i treure fantasmes i tot aquest rotllo. I pot ser que vulguis o no t'ha passat això, Josep. Pot ser, és veritat. Pot ser, podria ser. I si no és, doncs no. Però... De fet, jo penso que sempre he fotut rotllos així d'aquest tipus de... Xapa transcendental. Sí, xapes així d'aquest rotllo de, hòstia, no sé com fer això, se'm complica molt,
vaig atronyo totes aquestes coses que passen amb el món, vaig intentar veure-ho per la banda positiva, crec que sempre ho he fet bastant així, però potser al final hauré de creure-m'ho que sí, que amb aquest disc ho he fet una mica més. Sí, o no, pots fer que et doni la real gana, com sí. Sempre. Amb Stay Home, ja veu fer la cançó de The Bright Side, la veu produir, aquí en aquesta cançó doncs, us tornen al favor. Us portem molt bé entre grups catalans o és postureig? És mentida. És tot fals. Sí. Tot és a 13. Tots és a 13. Sí, sí. Us esforceu molt, també. Jo només soc, col·lega dels Lacs en Busto que, i de tots els altres. No. Lacs en Busto, que treuen bona música. Els Lacs en Busto, quan, ara, vull dir, quan van començar, eren col·legues i ara no. I jo també vaig de copes amb en Pep Sala. És veritat. I el vostre cercle d'amistats dins de... Clar, és difícil, si viviu a Muntanyola, allà al món de la música, diguéssim, perquè per qui no ho sàpiga, vosaltres... O sigui, i en Cabres... Es viu a la Masia, si viu, a la Masia de Muntanyola o no? Masia. Jo hi visc. Tu vius a la Masia? Sí. Des de quan? Des de fa 6 anys, o així. I perquè odiaves a la gent i vas decidir... Sí, tenia com mania tothom, vaig pensar que necessitava apartar-me i... En canvi, amb els gossos i amb els arbres m'hi porto guai. Bé, com no parlen, suposo que... Exacte. Així puc parlar jo tot el rat. Ojo als arbres, eh? Teniu la mania aquesta de parlar mentre sona la vostra música. Que, clar, la gent ho està escoltant ara de primer i deu estar flipant mentre vosaltres parleu en segon pla. Què deies? Què dius? Jo deia ojo als arbres. Qui, als arbres? Sí. Els de la Masia? En general. En general, els arbres. Els arbres. Parlem dels arbres. Jo pensava que no se'n sentia quan sonava la jo cançó. No, us trec. Ah, vale, o sigui, jo sóc qui porta, diguéssim, la taula i em fa com mandra treure els micròfons. Vale, està bé. Tu estàs conduint. Sí, conduir, però d'aquella manera, també t'ho dic, eh? Condueixo d'aquella manera. Aleshores, en aquesta Masia es composa tot el disc? Sí. Sí, sí. Bueno, i també a altres llocs, així que vaig a la vida. En Fans del Sol, el que va fer és que allà és on viu ell. Sí. Vale. Tu no, per exemple. Jo no visc allà. Va. El cas és que en Fans del Sol el que van fer també va ser com unes colònies i va donar molt bon resultat. I en certa manera aquest any, enguany, s'ha fet bastant. Feu gincanes, també. Sí, jocs de cucanya i aquestes coses. Allò de la poma, amb l'agafar-la. Sí, la farina. Afaitar, sí. Sempre es fa. Afaitar sí, sí. Globus. Sí, sí o no? Sí, sí. Ah, no és broma. Afaitar, no. Bueno, l'altre dia vaig afaitar amb el... Vaig rapar amb un del grup. Imagina't. Molt millor que un globo. Va explotar sí. També o no? No. Molt bé. Tenim un vídeo d'això. Tenim un vídeo. Us el puc posar aquí a la càmera, si vols, mentre sí. Seguim parlant. Bueno, si ens el passes, si ens l'envies, millor. Hòstia, hòstia. En aquest vídeo. Seria fantàstic, però per què vas rapar? Perquè... Digue-ho. Que no es faci cosa. Digue-ho tot. No, perquè si dius... tenia els cabells massa llargs, els pocs cabells que tenia els tenia massa llargs. Tira aquella calvícia que no s'acaba d'assumir. Comença a ser del gremi, saps? Sí, s'estan fent del mateix aquí. Sí. Per mentre busques el vídeo... O sigui, jo sí, simpatitzo, eh? Ben calvo, estàs també, tu. Totalment capelat. Ensenya'ls, eh? Hòstia, aquesta cançó, per cert, ja que l'estem escoltant, no us recorda una mica Zetangana? Una mica, sí. No sé, el que se l'han fet s'ho van copiar a tope. L'has copiat a tope? No. No, o sigui, us ho heu trobat? O sigui, el disc de Zetangana que ha tret és flipant, això és veritat. El vaig escoltar molt. I el recurs amb una guitarra, la instrumental... Com a recurs, és una idea que a mi em va flipar. Després, si t'hi fixes, les notes de la guitarra, a nivell rítmic, tot, és diferent. Sí. Però el que sí que es repeteix és el recurs, això és veritat. I la gent ens ho dirà molt i ja estem preparats per això. Vale, acabareu farts d'aquesta pregunta, per sort he començat jo. Farem una cosa, mentre el Josep Montero busca el vídeo, n'afaiteu a un del grup. Escoltem la cançó mentrestant. Mira, ara estem veient-lo aquí. Amb el gos, eh? És, la imatge és allà, enmig del camp, diguéssim. Camp, bueno, jardí. El jardí de la Masia, amb un gos... És una casa, Masia... És una casa, li diem Masia. L'Arnau, diguéssim, la seva moguda que té... La persona rapada és l'Arnau, que se sent calvo. Que se sent calvo, que diguéssim... I a més ho fa... Però aquí, havíeu consumit alguna cosa o què? No. No, eh? Tot bé, tot sa. Carmels i prou, o sigui... uns cols triturats. Pastilles per com dos. La imatge és tremenda. La podreu veure quan vengem l'entrevista a YouTube, perquè és, francament... Motiu quan, més per quan veure l'entrevista. Quan entres a l'exèrcit, crec que et feien això. Sí. Crec. Però no et deixaven, diguéssim, a mig fer com li vam fer a... Li vau deixar a mig fer? Bueno, és furtot, ja ho veureu. L'odieu? No. Tot això amb el carinyo i un escalf. Cada nit, de 10 a 12, entra al backstage de Flashback amb Josep Moragues. Mentre miren aquest vídeo tan apassionant que vosaltres podreu veure a YouTube, és moment d'escoltar-los ell. Oques gràcies, bye bye. De 10 a 12, Backstage
amb Josep Moragues. Així sona Bye Bye d'Oques Grasses. A més, a poc a poc anirem escoltant més cançons que estan dins d'aquest àlbum que surt avui a les 12 en punt de la nit, A tope amb la vida, amb cançons com aquest Bye Bye i més cançons com aquest Lucky Love. I'm shining again, I don't give a fuck. Oh my God, oh my God, oh my gosh. I wanna shake aquí amb la mare. Que el mundo se va lucky. Sou d'Osona, però esteu ben latinos, eh? Latino gang, aquí. Tio, vibració, vibració latina allà a Muntanyola. Per què? Com ha arribat la vibració llatina a Muntanyola? Narcos, va ser culpa de Narcos. En quins realitat. Narcos? A la, bueno, a la sèrie. Els que pugen i els de la sèrie, també. Els que venen a Muntanyola. Sí. No, estava amb el rotllo de la sèrie. Em va fer gràcia això dels que pugen. Sí, no, està ben jugat, també. Els nous narcos que pugen, els joves. Els joves, pugen fort, pugen fort. Sí, pugen fort. No, i la sèrie, que estava allà i, hòstia, en uns temazos... I a la nit m'agafaven a pretons, baixava baix i entrava un esquelet nou i vam, bueno, al final hi ha dos temes així rotllo latin al disco. I és una mica per culpa d'això. I també perquè mola la música aquesta. Estan allà explicant drames de l'hòstia amb una música superalegre ballant i aquest contrast el trobo molt guai. Però és el com, contrast, sí. És com ballar-li a la tristesa. A la tristesa, no? Maco, això que has dit, eh? Tu m'has ficat al disc, ballar la tristesa o no? No ben bé, és no frase. Ben bé. Ara deus estar fart ja de pensar coses per cançons, perquè clar, hi va haver un punt que estàs creant... Durant quant de temps has creat aquest disc? Des del 2019. Clar, jo no paro, o sigui, ara ja estic fent cançons noves. Ja pel següent. Sí, de fet, ahir vaig tenir un somni flipant, que hi havia dos temes nous, i em vaig llevar, els vaig gravar tope ràpid, i estic, bueno, tinc ganes d'entrar-los. Ja. No es poden escoltar, eh? Podem provar-ho? Sí. Aviam què passa, aviam. Somies amb cançons? Somio amb cançons. Sí, a mi sí. També em passa. Passa que el meu té menys lògic. Bueno, clar, estic tot el dia escoltant música. Rotllo, però somies sí. Cançons que existeixen. Inventades i que existeixen. Doncs jo quan somio amb inventades, bueno, subidon. Mira, aquest és un estribillo que vaig somiar. A veure, va escoltar aquest. Ah, no, espera, que aquest... Aquí, amb la guitarra, aquí hi ha vila. Perquè primer hi ha l'àudio d'allò pixant. també és musicalitat. L'àudio d'allò pixant. Ai, què ha passat? Et fas àudios pixant? No, o sigui, jo pixant i cantant mala melodia per no oblidar-la. I després ja li vaig trobar els acords. Està guapo, eh? Ep! Ep! Fins està aquí. Està guapa, la melodia. Fins aquí. No me'n recordava ja. Està ben guapa. Està guai, eh? I posaré una lletra avui a la nit quan traguem el disc. Queda amor en aquest món i t'estimo molt i t'estimo molt. I també tinc por. Sempre porto un tros d'ahir. Aquesta per les discoteques. Això crec que a Apolo ho peta. Jo també ho crec. Ara, sobretot com està ara. Ara Apolo, de puta mare. A mi que és això. La posa amb i... aquesta cançó, que està feta per plorar. Aquest és el moment de llanterneta del concert. És profundeta. Aquesta va sortir al principi de tota la moguda. De la pandèmia. Sí. No estava gaire content, però bueno, no m'animava una mica, això sí. Això és la gent que estimo, que heu fet juntament amb Rita Payés, i també una altra col·laboració, crec que hi ha en aquesta cançó. Sí, el gos a l'inici, està allà. Sí, vam dir, hòstia, si gravem uns ocells, i vaig sortir, i clar, el gos va venir, i com que és un gos que és com un vedell, doncs se'l sent respirar molt, i sona. O sigui, allò que sona és el gos. Sí, se senten uns ocellets i el gos, també. A partir de les 12 podreu escoltar-ho, perquè aquí ho estem escoltant des de la tornada, aquest, la gent que estimo. La pandèmia us ha canviat, us ha fet millors, sou igual d'imbècils que abans, què ha passat aquí? Jo crec que la imbecilitat no es perd mai, continuem iguals, ara... És l'essència. És sí. L'essència, ara, jo crec que coses han canviat, sí, sí, totalment. Per exemple? Doncs, no ho sé. Jo he vist Narcos i abans no. Jo no. També vaig veure Narcos, sí. Sí. No vaig fer un disc, però bé... Jo què em va passar amb tot això? No, bueno, jo crec que la pandèmia... Aquest és la gent que estimo, jo crec que és la gent que estimo, on és? Perquè, clar, si estàs allà, aïllat... Sí. Bueno, tu d'estar aïllat potser ja tens un màster, però no ho sé. Sí. Bueno, també valorar molt el que abans era normal i no, potser no valoràvem tant, doncs també d'alguna manera te n'adones que estava molt guapo i no ho acabem de valorar. I ara... Per exemple, ens diuen, heu de seguir amb la merda mascareta aquesta a la cara, però ja podeu sortir fins més tard de les 10. Hòstia, quina alegria, no? Vull dir, clar. Estem encara, ens passen coses, diguéssim, que encara són que no molen, però qualsevol coseta, diguéssim, la celebrem més. Qualsevol coseta que abans era normal i no la celebràvem, no? I està guai celebrar coses noves, coses que ja teníem i que no celebràvem. Petar-ho
davant del mirall. Vull petar-ho tots els dies de l'any, com una butterfly, com una butterfly, que no la palma mai. Una altra de cançó d'aquest disc que surt avui a les 12, vull petar-ho. Avui he anat a Spotify. Jo recordo l'última vegada que vaig mirar quants oients mensuals teníeu, ficava 100.000. Avui quan, he anat... Quan fas això? No ho sé, molt. Suposo que quan abans de Fans del Sol, potser. Abans, sí. Ara fica... Sabeu quan fica? 400? Més. 400 450.000 oients mensuals. Déu-n'hi-do. Carai. Quanta gent, eh? Això és molta gent, eh? Són molts campnous. Allò que fem aquí a Catalunya, de comptar amb camps nous, sí, quan es crema un bosc, que diem que són 50 campnous... Són 7 o 8, són 7 campnous, o així. Són 7 campnous. Són, sí, ben bé, 5 o 6 campnous, ben bé. 7 campnous sense Covid, diguéssim. Sense Covid. Sense incendi, tampoc. S'ha cremat, això? No, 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 però vull dir, com comptem amb hectàrees, a vegades, els incendis, no, no, no estem desitjant que cremi res. S'ha cremat el Bernabéu, sí, es va cremar l'altre dia. Això és veritat, es va cremar, estan fent unes obres, i va sortir com fum. En tot cas, és igual. Estadis que es cremen és un tema que no tocarem avui. No, places. Quan us deia al principi del vertigen, dic, o sigui, és que igual entre Fans del Sol i ara, sabem que hi ha 450.000 persones que esperen a algú de vosaltres. És estrany, això. Jo quan estic escrivint i penso un moment allà amb... Penso un moment amb la penya, sí, paro d'escriure. I ja penso, bé, un sí, altre rato. Sí, perquè no ajuda. No ajuda, no ajuda. El que mola és quan escrius i, diguéssim, estàs tan ficat i tan flipat, o quan estàs creant, que no hi penses. Jo crec, és com una mica el termòmetre que tinc. Si de cop desconnecto i penso, ai, aquest tros pot molar... Ui, paro, mala són tu. Mentre no penso això, vaig fent. Per això vius allà perdut. Allà em va bé, perquè, diguéssim, és, així tinc, diguéssim, les dues vessants, no? La vessant de escenari, tope penya, uà, la vida, que... O sigui, com, diguéssim, la part surrealista i la part més real, que és estar allà amb els arbres, amb els gossos, amb la penya que estimo que pugen a veure'm, i a vegades també els vaig a veure jo. I amb els narcos, també. I amb els narcos, amb els nous narcos que pugen ara de joves. Sí, sona bé. Sona Backstage. Estem amb les Oques Grasses, que treuen àlbum, que per cert, 5 de juny a Madrid, 11 de juny a Vic, al Cabro Rock, Roses el 25 de juliol a Sons del Món, 31 de juliol a l'Estadi Olímpic, i si aneu al seu web, veureu tot. Tampoc estic aquí per cantar, diguéssim, tots els bolos. El que farem ara és, us hem preguntat 4 cançons que us agradaria haver composat. Hi ha una de les 4 que m'ha fascinat, d'acord? No anirem a aquesta, segur quina és, cabrons. Comencem la segona. Daydream, Edward Sharp i The Magnetic Zeros. Aquesta cançó, per què? Això és un temasso, té una producció flipant. Tot la, a mi, almenys, amb aquesta cançó, l'ambientació que et crea tot com mal tocat, amb la caixa, amb les veus i tot, em transporta bastant. I la lletra també, que parla d'un somni que dura molt de temps, de més de 40 dies o no sé com va. Sí. No me'n recordo, però vull dir, és una cançó bastant top. A mi em va marcar molt que va ser el moment que vaig plegar de treballar i vaig començar a fer cançons. Va ser quan vaig descobrir el tema aquest i va marcar molt. Els temes moltes vegades és el moment que et marca, que te'l quedes ja per sempre, mm, doncs va bastant per aquí. Quan vas plegar de la feina, això quan fa? Això fa, no sé, 10 anys. Així. I vas plegar de la feina i vas ficar a fer cançons? Sí, sí. I tu, en pla B o sense? Sense, bueno, sí, estudiar. Pensava, estudiaré música per si de cas no em surt bé la jugada. Ben fet. Estudiaré de professor de música i al final va sortir bé i em vaig quedar a mitja carrera. Vas deixar la carrera i vas ficar a fer cançons. Sí, perquè no ho atrapava. Bueno, si hagués anat malament, doncs haguessis estat professor de música. Sí, també està bé. Cantar l'Ave i Mariner. Exacte. L'Esquirolet, o no sé com es diu. És maco, són cançons maques. La tercera, no ho diríeu mai a la vida. Blas Cantó. Te llevaré conmigo aquí a sitios donde no quiso. A veure, Él no soy yo, aquesta cançó és una de les cançons que us agradaria haver composat. Jo t'ho juro, des del moment que la vaig sentir vaig pensar, joder, quina ràbia. Jo és el que vaig pensar quan la vaig veure a Eurovisió, em vaig pensar, ell no soy jo, vaig pensar. I menys mal, eh? I menys mal. Sí. Bueno, és temazo. Sí, és intens, té coses. És de quan ens vam conèixer, en real, te'n recordes? Sí, és la nostra cançó. Us veu quedar i veu ficar aquesta cançó, és maca.
Veig influències, veig influències també. Sí, persona molt crua, molt autèntica, molt de que l'ha composat ell. Clar, sí. Amb metàfores. Hi ha una interpretació, uns matisos, el vocals, molt interessants. Superbona veu, per exemple, a Eurovisió em va encantar. El tutune a fons. Sí, hi ha un moment que crida molt agut per això. Aquí? Crida? No, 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 a la d'Eurovisió. Sí, li va sortir bé, eh? Li va ser, estava cagat, eh? Va dir, ep. Aquí estem bé. Ara sí. Aquest li va sortir bé. Va, la quarta, Elvis Presley, ara sí. Say only fools rush in. Mítica entre les mítiques, aquesta cançó, Can't Help Falling in Love with You. Temazo, és un temazo, vull dir, no, no sé si cal dir per què, perquè és per tot, no? A mi la veu de l'Elvis aquí em fascina també, eh? Aquest registre em relaxa molt, tio. Podria ser cançó, una nana, cançó d'amor, això t'anava a dir, cançó per anar a dormir, sí, també, eh? Sí, però... La melodia... Sí, sí. Hi ha infinites cançons que se l'han com mig copiat, perquè, clar... Bueno, hi ha qui ho fa de Cetangana. Hi ha qui ho fa amb Cetangana, jo crec que se la va copiar de l'Elvis. Elvis Presley. Demà, és a dir, en una hora i mitja, mal comptada, nou àlbum d'Oques Grasses, a tope amb la vida, els hem tingut aquí al backstage de Flashback. Ha arribat al final d'aquesta entrevista. Sí o no? Joder, el que ens estem passant aquí bé. Estàvem passant-ho bé, no? Ara joder. Us deixo... Ara molava, eh? Ara estava... El de Blas Cantó anava tot cap Blas amunt. Blas Cantó, no, no. I després de Blas Cantó tot era merda, ja, perquè no es podien superar. Jo he començat a entrar a l'entrevista amb Blas Cantó. Aquí directament, ara. Eh? Estaves allà amb la cançó al cap. Brutal. Referent Blas Cantó i referent també Oques Grasses. Us deixo anar cap a Muntanyola i a gaudir de la sortida del disc. Moltes gràcies. Igual. Moltes gràcies. Escolta el que hi ha al darrere de la música. A Backstage.